Prop de la meitat de les persones aturades de la comarca no reben cap tipus de prestació econòmica. Des del Consell Comarcal, el seu president alerta que la recuperació de l'economia no ens ha de fer perdre de vista que la desigualtat és creixent. Només un 15% dels agents de la Policia Municipal de Terrassa són dones. Són 36 dels 218 efectius del cos. Per equilibrar una mica la balança i incrementar la presència femenina a la policia local, l'Ajuntament ha organitzat un curs de formació. Amb cursos com aquest, el govern municipal vol donar resposta a un dels objectius del pla del mandat, avançar en la igualtat efectiva entre homes i dones. L'Encuentro va tornar a ser durant Dijous Sant una de les processons més multitudinàries de la Setmana Santa a Terrassa. Per la seva banda, el Via Crucis de divendres va transcórrer pels carrers del centre amb un pas de la Pietat restaurat. Centenars de persones van acompanyar la figura de Jesús en commemoració a la seva mort a la creu. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. Desigualtats que encenen el senyal d'alerta, malgrat la millora dels indicadors econòmics. Avui hem sabut que prop de la meitat dels desocupats de la comarca no rep cap tipus de prestació econòmica. Són dades del Consell Comarcal del Vallès Occidental. Més de 27.600 persones aturades del Vallès Occidental, el 47,4% del total de les que no tenen feina, no reben cap tipus de prestació. La taxa de cobertura dels desocupats se situa en el 52,6%, més d'un punt menys que l'any anterior. Les dades provenen de l'Observatori del Vallès Occidental, que ha fet públic l'informe de prestacions del segon semestre del 2016 i l'InfoAtur del mes de març de 2017. La disminució de la taxa de cobertura ve acompanyada d'una reducció del nombre de prestacions. Així, al desembre de 2016 se'n van concedir 30.663, la xifra més baixa des de l'inici de la crisi, tot i comptar amb moltes més persones sense feina que aleshores. Els dos estudis presenten resultats positius pel que fa a la tendència iniciada fa dos anys de reducció de l'atur registrat, però també revelen el descens sostingut del nombre de desocupats beneficiaris d'algun tipus de prestació. Per aquest motiu, el president del Consell Comarcal, Ignasi Jiménez, ha alertat que la recuperació de l'economia no ens ha de fer perdre de vista que la desigualtat és creixent. El Consell destina més del 80% del pressupost a polítiques socials, amb especial atenció a la suficiència alimentària, a la protecció a la infància i l'adolescència i amb la voluntat d'equiparar la cartera de serveis socials a tota la comarca. Altres dades significatives recollides a l'InfoAtur mostren que l'atur augmenta entre el col·lectiu jove i disminueix a la resta i que la taxa d'atur femenina es manté superior a la masculina, sobretot en el col·lectiu amb menor nivell formatiu. Avui ha començat el curs per incentivar les dones a incorporar-se a la Policia Municipal de Terrassa. I és que només un 15% dels agents del cos a Terrassa són dones. Una part de la formació és teòrica i una altra d'entrenament físic que es farà a les mateixes instal·lacions del Club Natació Terrassa. Només un 15% dels agents de la Policia Municipal de Terrassa són dones. Són 36 dels 218 efectius del cos. Per equilibrar una mica la balança i incrementar la presència femenina a la policia local, l'Ajuntament ha organitzat un curs de formació per a les 25 que s'hi han inscrit. Es fa cada dia des d'aquest dimarts a les aules del vapor universitari. S'allargarà fins a finals de juny, quan previsiblement l'Ajuntament convocarà noves places pel cos de policia municipal i farà el procés de selecció. Una part de la formació és teòrica i una altra d'entrenament físic que es farà a les instal·lacions del Club Natació Terrassa, excepte el tram final a Can Jofresa. La formació arriba tres setmanes després de la sessió informativa per despertar les vocacions femenines i a la que van assistir unes 200 dones. En aquest primer dia del curs,
Les participants han hagut de posar a prova la coordinació entre elles a l'hora de treballar en equip. I una mica de tot, tant gent que dones que tenen molt clara la seva vocació i ja tenen formacions molt concretes de criminologia, com persones que ho han volgut ser sempre i troben que aquesta és una oportunitat, la seva oportunitat i que ho volen aprofitar, un pèl de tot. Sobretot perquè el que sí que al final penso que hem aconseguit amb la selecció és una vocació molt intensa. Amb cursos com aquest, el govern municipal vol donar resposta a un dels objectius del pla de mandat, avançar en la igualtat efectiva entre homes i dones. Terrassa serà ciutat fundadora de la xarxa de municipis per l'economia social i solidària. L'associació es formalitzarà en un acte que se celebrarà el pròxim mes de maig. La xarxa de municipis pretén consolidar aquelles activitats econòmiques que tenen un valor social afegit. Terrassa serà una de les ciutats que constituiran l'associació Xarxa de Municipis per l'Economia Social i Solidària. Serà en un acte el pròxim 17 de maig, que formalitzarà la xarxa que ja existeix des del 2015 i que busca consolidar aquelles activitats econòmiques que tenen un valor social afegit. Terrassa es convertirà així en una de les ciutats fundadores de la nova entitat després que l'Ajuntament aprovés en el darrer ple ordinari els seus estatuts. El tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Samper, serà el representant de l'Ajuntament a l'entitat. Properament es constituirà a la ciutat el Consell Municipal de l'Economia Social i Solidària, que haurà d'aprovar el pla estratègic del sector en què l'Ajuntament ja està treballant en col·laboració amb els diferents actors de la ciutat. D'aquesta manera, el govern municipal fixa l'economia social i la cultura empresarial cooperativa com a prioritats d'aquest mandat. Terrassa ha participat des dels inicis de la xarxa per l'economia social amb la quarantena de municipis catalans que en formen part. La nova associació, que ara es formalitza, serà la primera entitat a l'Estat impulsada per municipis dedicada a la promoció de l'economia social. Esquerra Republicana de Catalunya ha cessat el seu assessor de comerç a la Diputació de Barcelona, el terrassenc Carles Feiner, tres dies després que utilitzés el seu perfil de Facebook per amenaçar el director d'estudis del Partit Popular i membre fundador de Societat Civil Catalana, Juan Arza, amb arrencar-li el cap. A través d'una nota, Esquerra diu que ha cessat Feiner de totes les seves responsabilitats amb efectes immediats. Segons Esquerra, les seves manifestacions són del tot incompatibles amb el projecte polític del partit. Esquerra defensa una república de dones i homes lliures, fonamentada en el respecte, i les amenaces no hi poden tenir cabuda, ha assegurat la formació en un comunicat. En el fons també acaben estant molt rituals. És excessiu en els temps que corren, home, no sé. Fins a finals de mes es pot visitar a la BCT la setena edició de la Mostra d'Arquitectura del Vallès. L'exposició recull les obres acabades durant els anys de crisi profunda entre el 2011 i el 2015. Van ser anys marcats per la gran dificultat per impulsar, desenvolupar i resoldre projectes i obres. Fins al 27 d'abril s'exposen a la Biblioteca Central de Terrassa les obres presentades i seleccionades a la setena Mostra d'Arquitectura del Vallès. Totes elles han estat construïdes en l'àmbit territorial de les comarques del Vallès Oriental i el Vallès Occidental. Aquesta mostra recull les obres finalitzades entre el 2011 i el 2015. Es tracta d'un període de temps marcat per una profunda crisi econòmica, en què va quedar palesa l'enorme dificultat per impulsar, desenvolupar i resoldre projectes i obres. L'esforç, la tenacitat i la imaginació han estat dels pocs recursos que els arquitectes han hagut d'afrontar durant aquest temps. D'altra banda, aquesta setena mostra inclou també, i per primera vegada, un espai anomenat Altres Modalitats, que ha permès posar en valor i divulgar les capacitats diverses que els arquitectes posen en pràctica per realitzar accions al marge de l'edificació i l'urbanisme. També s'hi recull la primera edició del Premi Ciutat de Terrassa a la millora del paisatge urbà, que selecciona les millors solucions tant en l'àmbit urbà com periurbà de la ciutat de Terrassa. L'exposició està organitzada per la Delegació del Vallès del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. La Guàrdia Civil trobava aquest diumenge el cos d'un terrassenc de 35 anys que havia desaparegut a Osca. L'home estava passant les vacances de Setmana Santa amb la seva família al poble d'Alquézar. Els seus pares van avisar al 062 que no havia tornat després de l'hora de dinar de dissabte. En la recerca hi van participar agents i veïns del poble.
El Terrassa Futbol Club manté viu el somni del playoff descens amb una nova victòria a domicili. Va ser al camp de l'Europa per 0-2. Segueixen així el ritme del Sant Andreu, que conserva una jornada més l'estret marge de 2 punts quan falten només 4 jornades per acabar la fase regular. El somni de l'ascens continua ben viu. El Terrassa va aconseguir dijous a la nit la 4ª victòria consecutiva i es manté només 2 punts del 4th classificat, el Sant Andreu. Els vermells van deixar la porteria a 0 una vegada més i van imposar-se per 0-2 al camp de l'Europa. Posiblemente hoy tocaba ganar con jugadas de estrategia y, bueno, y con el acierto de los lanzadores que han estado hoy sensacionales. Llançadors sensacionals que van aconseguir els 2 gols vermells amb 2 faltes directes. El primer el feia Àlex Fernández al minut 39 de la primera meitat, amb un llançament des de més de 30 metres i directe a l'esquadra del porter local. Fins aleshores, el partit havia estat força igualat, amb ocasions també per l'Europa, que Ortega va saber resoldre sota pals. Treball i concentració dels jugadors també a la segona meitat. Al minut 54, Nils Puigades col·locava la pilota a l'escaire del pal curt per fer pujar el 0-2 al marcador. El gol servia per constatar que l'equip passa per un dels millors moments de la temporada i s'ha fet evident davant d'un rival que havia començat a recuperar la bona línia de joc i de resultats, amb 4 partits seguits puntuant. Muchísimo. Hoy ha habido muchísimo trabajo en un partido entre semana, que quizá hay menos tiempo para recuperar, pero ver cómo han corrido los jugadores, cómo han trabajado, cómo han presionado hasta el último minuto, independientemente del resultado, pues es de para felicitarlos a todos. Fins i tot podrien haver estat 3 els gols del Terrassa si la vaselina de Belillas, al minut 70, no l'hagués refusat per poc al porter local. Els agarencs es mantenen 5ens, a només 2 punts del Sant Andreu, que va guanyar per 0-3 al camp del Sant Feliuenc. Sabemos que tenemos que darlo todos los partidos para intentar estar en esas 4 posiciones. Toca donar-ho tot i no desendollar-se com la il·luminació del camp de l'Europa, que es va apagar el 19 de la primera meitat i va fer interrompre el maig durant 15 minuts. Va ser l'anècdota d'un partit que es va endur a Terrassa i que ara ja fa pensar en la propera cita, a casa contra el Vilassar. No deixem el futbol perquè l'1 de maig arriba una nova edició, la 5ª de la jornada de futbol femení. Una iniciativa que promou la Federació Catalana de Futbol i que va adreçada exclusivament a noies d'entre 6 i 14 anys que volen millorar la seva tècnica i també per a aquelles que s'hi volen iniciar en aquest esport. Des del passat dijous 13 d'abril ja es poden fer les inscripcions al web futbolfemení.com, portal que especifica també les activitats que es realitzaran i la localització exacta de cadascuna de les 14 seus que hi hauran repartides per tot el territori català. Una d'elles serà a Terrassa, concretament al camp municipal de Camparellada. Aquesta iniciativa sempre ha tingut molt bona rebuda i en les 4 edicions anteriors hi ha participat més de 3.000 jugadores amb l'objectiu de promoure i fer créixer el futbol femení a Catalunya. Buena! I ara ens fem ressò del que ens ha deixat la setmana passada a la nostra ciutat, la Setmana Santa. L'Encuentro va tornar a ser una de les processons més multitudinàries de la Setmana Santa, a Terrassa. Les Arenes, la Grípia i Can Molló van viure aquest dijous sant passat aquesta processó. Ja és el 7è any que l'organitzen diferents germanors i cada vegada plega més assistents i participants. Emoció i sentiment a les Arenes, la Grípia i Can Molló per viure la processó de l'Encuentro. Un any més i ja en van 7, milers de persones acompanyen el seguici durant tot el recorregut. El millor de la processó és veure tot aquest gom de gent que ens ve a veure. La processó la formen 3 passos, precedits per la creu de guia. El primer d'ells, el Cristo cautivo, seguit del Nazareno, que representa Jesucrist arrossegant la creu, i la tradicional Verge de les Angústies, de Nueva Cartella. Pues la verdad que es muy bonito, muy emocionante. Me recuerda mucho a mis padres. Muy emocionada. Como somos creyentes, nos gustan verlas y son especiales. Home, a mi m'agrada que a la Setmana Santa hi hagin processons, és una cosa tradicional i, bueno, està bé. Me gusta mucho, llevo todos los años que vengo, todo bien, todo en general, pero sacar al Cristo es lo más importante.
Un dels moments més emotius ha estat el de les saetes, que s'han pogut sentir des dels mateixos balcons en diferents punts de l'encuentro. Les saeteres ofereixen el dol a tots els passos de la processó. La verdad es que estoy muy emocionante. Se te ponen los pelos de punta. Les ponen un sentimiento y no sé. Es difícil de explicar. Emociona a todo el mundo, a la gente que cree y a la gente que no cree. El vello de punta. Yo tengo el vello de punta ahora mismo, porque es lo más grande que se puede sentir. Es muy lindo, eso si no lo sientes no lo puedes explicar. Fins a 450 persones de la Germandat del Cautivo, la de Nazareno, la de les Angústies i la de Santa Maria de les Arenes han col·laborat des del mes de gener per tenir tota la processó a punt. La procesión del encuentro es una procesión de penitencia, ¿no? Entonces lo que predomina o debería de predominar es el silencio, ¿no? De ahí el séquito que lleva, ¿no? Es decir, las mantillas, los nazarenos y los pasos en sí, ¿no? Hay muchas partes de España que la viven, que la disfrutan y que la sienten, ¿no? Y que aquí queremos representar un poco para todo esto, ¿no? Para la parte popular que vino de allí y por circunstancias no pueden ahora volver a vivirlo allí. Abans de mitjanit, els tres passos han fet l'encuentro sota el balcó des del qual el bisbe Josep Àngel Saiz Meneses ha beneït els assistents i les autoritats presents. Qui més qui menys, al barri, ha intentat seguir la processó. Este es el comedor, sí. Esta es la casa de mi hija. Hombre, porque nosotros ya no podemos estar de pie ahí y tenemos que estar sentados y la hemos visto desde la ventana. En aquest encuentro també hi han participat els armats de Sant Pere i les bandes de Mollet i del Vendrell. Els organitzadors destaquen que cada any s'hi suma més gent. Això va ser Dijous Sant i Divendres Sant. El Via Crucis va transcórrer pels carrers del centre amb un pas de la Pietat restaurat. Centenars de persones van acompanyar la figura de Jesús en commemoració a la seva mort a la creu. La tarda del Divendres Sant, els carrers del centre de Terrassa són sinònim de Via Crucis. És la processó de penitència que commemora la mort de Jesucrist a la creu. Centenars de persones recorren els carrers del centre i acompanyen la seva figura. Algunes de les participants en el seguici són les membres de la confraria de la Mare de Déu dels Dolors, que empenyen el pas de la Pietat. Mira, la funció nostra és ara portar el carro, que ja l'hem preparat, hem netejat, ja ho veus, hem posat totes les flors i tot això. Som una cofradia que ara, avui ja tenim molts reforços, perquè en teníem algunes de lesionades, i d'allò, llavors portem els carros i ens han dit, a la pujada no buixeu tant, vull dir, ja tenim totes les instruccions de què hem de fer. Vull dir, ho portem a dintre, vull dir, és oració acompanyar-lo, jo ho sap, m'emociono. Sí. Aquest any el pas de la Pietat ha estat restaurat. Conxa Armengol ha recuperat els colors i els detalls que havien quedat amagats en una figura que data de l'any 1750. El Via Crucis ha transcorregut pels principals carrers del centre. Es viu amb il·lusió i amb serenitat. Aleshores, el Via Crucis és, doncs, des de la pregària, de la reflexió, de la contemplació, refer el que va ser, doncs, des de la condemna de Jesús fins a la mort en creu. Una estona abans, la Seu d'Ègara havia acollit l'ofici de la Passió del Senyor, que davant del Calvari de Crist despulla l'església de símbols. L'església aquest vespre, doncs, es queda així, amb l'altar nu, expressament nu, i que s'evidenciï la nuesa de l'altar. Per deixar ben clar, ara vivim la mort de Crist, perquè després viurem la victòria, el sepulcre buit, no? I tot s'orienta en aquesta dimensió. Al centre de la ciutat, la megafonia instal·lada per tot el recorregut ha permès sentir les oracions de les 14 estacions. El Via Crucis és un dels actes més destacats de Setmana Santa. Ja fa 11 anys que aquesta processó de penitència se celebra, realitza pels carrers del centre de la ciutat. El recorregut ha acabat allà on ha començat, a la catedral del Sant Esperit. I marxem cap a Sant Cugat del Vallès. Les caramelles han posat música un any més a la banda sonora de la Setmana Santa santcugatenca. Les societats corals, la Lira i la Unió Santcugatenca, han estat les encarregades d'entonar aquestes melodies. Les tradicionals caramelles han tornat a sonar a Sant Cugat. La Societat Escolar, la Lira i la Unió Santcugatenca han estat un any més les encarregades de donar la benvinguda a la primavera amb aquesta celebració de Pasqua, que és també una cita esperada per a les formacions. Per la Lira significa el motiu que hagin perdurat durant tant temps aquest cor.
des del 1882 que va ser fundat, hi ha hagut sempre la, com diria, l'obligació, una obligació de cantar per Pasqua per les caramelles. I això ha fet que s'hagi mantingut el coro fins avui dia, que d'altra manera no hagués perdurat. Per nosaltres les caramelles, a part de bueno, molt temps d'assaig i molta cohesió entre nosaltres, és sortir al carrer, és moure'ns per tot un poble, és fer cultura dins d'un poble i sobretot és veure que la gent s'implica amb nosaltres. És, bueno, és cultura, no n'hi ha cap altra paraula. La fortuna, la fortuna, però per qual gentil natura que la fa de son tresor. La música ha ressonat pels carrers del centre de Sant Cugat, on el públic ha acompanyat les dues corals en els seus recorreguts. Doncs bé, amb les caramelles de Sant Cugat tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat durant tota aquesta estona. Tornem demà. Bona tarda.